Estic especialment content de poder portar al ple la incoació de l'expedient per tal de declarar Vic les normes de Castelló, perquè és de justícia, perquè és un referent de la normalització de la nostra llengua i la seva regularització, i perquè va ser un acord de l'Ajuntament de Castelló i que feia anys que estava guardat en un calaix i que nosaltres per fi l'hem tret per a dignificar la nostra llengua i el que va significar aquesta assignatura de les normes de Castelló.